us presentaré el puma. Els pumes són vertebrats del grup dels mamífers felins. Corren entre 49 i 50... El seu pes és entre 49 i 50 quilograms, 4 potes i una cua allargada són de 2 metres de llargs. La velocitat que arriben a tindre són 80 km per hora. Parts del cos. Tenen ulls, nas, boca, cames, panxa, paulles, cua, espatlla i orelles. La protecció del puma és el seu pèl per poder camuflar-se. El puma, com tots els mamífers, té respiració pulmonar, és a dir, respiren per pulmons. Els pumes són com tots els mamífers, tenen sistema circulatori tancant doble. És a dir, que la sang passa 2 vegades pel cor, una per anar a pulmons i l'altra per anar a la resta del cos. És tancant perquè la sang sempre circuli per l'interior dels vasos sanguinis. Alimentació. És carnívor. Menja cérvols, llebres, porc senglar i altres coses. Mengen 1 o 2 vegades a la setmana si no poden menjar a la seva presa d'un sol cop. Normalment l'amaguen sota un arbust. És vivípar. Les femelles arriben a la madura sexual entre 1 i mig i 3 anys d'edat. Només les femelles participen a la cresa dels fills del puma. Quants fills pot tenir? Quantes cries? D'1 a 4 cries. Molt bé. Els pumes poden desplaçar-se caminant o saltant o corrents. El puma viu a Àfrica, Amèrica del Sud, a Canadà i a la Patagònia, en terrenys rocosos i pendents i a la selva densa. El puma, si no és molt gros, pot saltar 4 metres de llarg sense impuls. Espero que us hagi agradat. Per què el vas triar? Per què vas triar el puma, Marc? No ho sé. Perquè t'agrada o perquè volies saber més coses? Perquè volia saber més coses. Molt bé, Marc. Ara